I ja és gairebé una tradició d'aquestes festes. Un any més, la pastoral penitenciària ha organitzat una recollida de crespells per dur-los a la presó de Palma. La campanya s'ha coordinat des de la parròquia del Corpus Christi, Sant Gotleu, on durant tot el dematí han anat arribant aquests dolços de Setmana Santa. Si l'any passat se'n varen recollir prop d'11.000, enguany esperen igualar aquesta xifra gràcies a les aportacions de voluntaris, ciutadans anònims i diverses associacions. La iniciativa té com a objectiu sensibilitzar la societat envers el patiment de la comunitat penitenciària. La Conselleria de Comerç hi ha col·laborat amb 3.000 crespells. Però crespells són Vàrem pensar que una manera de col·laborar amb els penedès i que a la vegada els penedès col·laboressin amb aquesta bona acció era que cada any aportassin 3.000 crespellets i després ens reunim tots aquí i se trien. La tendència és pensar que estan complint una condena i s'ho apareixen i ja està. Jo crec que la presó, jo ho crec i ho creu la legislació i l'esperit de la Constitució, que la presó està per rehabilitar, per reinsertar la gent. Tot ens permet equivocar i del que se tracta és de rectificar.